Hola, què tal? Han començat aquesta setmana amb un temps més inestable. Hi ha hagut ruixats aquesta matinada i fins a primeres hores del matí a punts de la costa central. De fet, la majoria de pluja ha caigut sobre mar, però algun ruixat esporàdic ha frecat algun punt de la costa entre el Baix Maresme i fins al Garraf. La resta d'aquesta jornada s'espera amb un temps variable encara a sectors del litoral i litoral central, també al nord-est i punts del Pirineu amb algunes nuvolades que no es descarta que deixin algun petit ruixat al voltant del Ripollès. A la resta del territori, ambient assolellat. A partir de demà, de mica en mica, a les capes altes d'atmosfera tindrem una dorsal. Això farà que els propers dies tinguem un temps més anticiclònic, un temps més estable, però amb canvis importants. A partir de divendres baixarà una pertorbació provinent del nord d'Europa amb molt d'aire fred que farà que el temps es compliqui de cara a divendres, però sobretot al cap de setmana amb un descens de la temperatura i també amb pluges. Però de moment, aquesta dorsal que arribarà a les capes altes i mitjanes de l'atmosfera farà que la temperatura torni a pujar, arribarà una massa d'aire més càlida. Això farà que a partir ja de dimarts tinguem un ascens moderat dels termòmetres. Aquesta lleu refrescada que vam tenir ahir diumenge i avui dilluns té les hores comptades. A partir de demà, ascens entre 2 i 4 graus de la temperatura, que seguirà pujant de cara a dimecres i dijous. A partir de divendres, però, amb aquesta arribada d'aire fred, tornaran a baixar els termòmetres amb un descens molt considerable. Les màximes a partir ja de demà dimarts, al voltant dels 30-35 graus a l'interior del país, les més altes cap a ponent, interior de la Vall de l'Ebre, a punts de la costa entre els 28 i els 31 graus, també punts de les valls del Pirineu. El dia més càlid serà entre dimecres i dijous, les màximes podrien arribar fins als 37 graus cap a zones del Pla de Lleida i l'interior de les Terres de l'Ebre. A partir de divendres començarà ja a notar-se el descens de la temperatura. Dissabte serà el dia més fred de la setmana. Les màximes podrien arribar fins als 26 o 27 graus a l'oest del país. A la resta del territori al voltant dels 22 fins als 25, per tant un contrast tèrmic que aquesta setmana es notarà molt. Amb l'arribada d'aquest aire fred també tindrem augment de la nubositat. De moment, però, de cara a dimarts, dimecres i dijous, el temps serà assolellat, algun núvol baix matiner a punts de la costa. En canvi, divendres, dissabte i diumenge els núvols cada cop seran més importants i també seran les pluges les protagonistes a partir de llavors. Divendres ja tindríem els primers ruixats al nord del país. Dissabte la pluja s'extendria a qualsevol punt del territori. També de cara a diumenge tindríem unes precipitacions força generalitzades. Amb l'arribada d'aquest aire fred, les tempestes també cada cop seran més freqüents, començaran a aparèixer ja a partir de divendres, però dissabte podran afectar qualsevol punt i també amb aquest aire més fred i aquesta inestabilitat podran aparèixer algunes calamarsades i algunes pedregades que poden afectar a diversos punts del territori. I acabem, com sempre, amb aquestes imatges que ens feu arribar.